Tu, que avui xerrem de nazis a Palma. Això ho he de censurar o no ho he de censurar? Jo ja no sé què he de censurar. Bueno, resulta que a la Segona Guerra Mundial Palma va ser un gran centre d'espionatge nazi. Sorpresa? Bueno, no tant. En Johannes Dede era el jefazo. I entre d'altres s'assegurava que tot guiri alemany que estés a Mallorca formés part d'aquest club xungo de nazis. Com Mallorca té una posició privilegiada, en Dede aprofitava per agafar tota la informació dels vaixells dels aliats dins el Mediterrani i ho enviava directe a Berlín. Era tan privilegiada aquesta zona pels alemanys que inclús van crear una escola de radiofonia. A part d'espiar, també feien eventitos, feien festes amb propaganda nazi. I ara tu pots pensar, festes? Realment era tan fàcil ser espia a un altre país? I ja t'he dit que Inglaterra o França per la nada del mundo. Però aquí a Espanya era bastant diferent. Pensa que tenien el seu best friends del seu costat, la falange espanyola. Els ajudaven en tot, en logística, en controls, i deixaven el castell de Belva per fer festes, tot. Però tot té un final, gràcies a Déu. I els aliats van demanar a Espanya que li donessin en Johannes Dede per jutjar-lo i empresonar-lo. Però Franco tenia uns altres plans. On és ara te podràs demanar? Pues ni idea, segurament estigués més allà. Però, després de la Segona Guerra Mundial, no se té molt clar què va passar amb ell. No se sap si se va quedar a Palma o si, com la majoria de gent, se'n va anar a Sud-amèrica i va desaparèixer per complet. En aquella època, aquestes illes van funcionar com a plataforma de refugi per a totes aquestes persones. Per sort, avui aquestes illes són bastant diferents i tenim uns valors molt millors. Encara que també hem d'arreglar algunes cosetes. Però bueno, a poc a poc. Vinga, una forta ferrada.